Molt bon dia a tothom, gràcies per venir. Presentem avui el correfoc d'enguany que preveiem que tornarà a ser espectacular i que consolida aquesta tradició tan efectista nostra del foc, al igual que consolida també el que és el protagonisme de Sescolla. S'haurà de preparar amb llibertat també aquest correfoc amb la seva imaginació i amb la seva vinculació absoluta amb la nostra identitat i amb els nostres símbols. Crec que tindrem una sortida espectacular que se farà des del pont de Sarriera. Hi ha una qüestió afegida enguany, que és el posicionament de diferents escenaris en tot el recorregut, des del principi, des del pont de Sarriera. Després tindrem un altre escenari amb dimonis en Jaume III i finalment acabarem en la plaça de Joan Carles I. Per anar de manera cronològica, a les 6 tindrem l'actuació dels Castellers de Mallorca a la plaça del Mercat. I el que és pròpiament el correfoc es desenvoluparà de 7 a 9 amb aquesta sortida, ja us dic, espectacular que hi haurà en el pont de Sarriera. A les 7 començarà el correfoc amb la sortida de les colles de dimonis, una darrere l'altra, cada 8 minuts aproximadament. I simultàniament es començarà a produir l'encesa de les vistes a la plaça de Joan Carles I. Al punt d'inici del correfoc, allà a la zona del pont, hi haurà un put de dipòsit de les joguines cremades per començar sense pirotècnia. I a la plaça de Joan Carles I és on se produirà la trobada final amb les vistes de foc. Cada colla farà una encesa conjunta que marcarà la finalització de la seva actuació. I, evidentment, en acabar la darrera colla s'acabarà el correfoc, ja vos dic, de vers les 9:15 del vespre. En quant als nombres de participació d'aquesta edició del correfoc, que, com vos deia, és el tercer any que repetim aquest model que amb aquesta edició jo entenc que està perfectament consolidat. Tindrem 7 colles de dimonis participants, seran els dimonis de Son Sardina, enfocats, trabucats, escau d'esboc negre, ratapinyada, són els endimoniats, Quimfunfà, realment cremacs i el drac de Sant Jordi. També tindrem 3 vistes de foc, el drac i guardians de Sant Jordi, Sòliva de la Real i el drac de Nacoca. En total tenim 255 dimonis experts, 170 batucades, 43 persones de suport i 478 participants totals en aquest correfoc. En quant a la pirotècnia, tindrem gairebé 188 quilos de pirotècnia i es cremaran un total de 6.800 artificis pirotècnics. I una qüestió també important, el pressupost, no ho hem dit, el pressupost d'enguany serà de 22.000 euros. El que és a part de la pirotècnia, que són uns 14.000, inclou també el que va ser l'encesa del fogueró de la plaça Major, després de la sortida del drac de Nacoca el dia de la rebel·la. I una altra qüestió que entenem que és important és recordar les mesures de seguretat que han de complir els participants perquè aquesta gran festa, aquest correfoc, es pugui celebrar amb totes les garanties de tranquil·litat per a les persones que es vulguin acostar a disfrutar d'aquest espectacle. Està totalment prohibit emprar pirotècnia particular, és a dir, que no estigui controlada per l'organització. Ens hem de vestir amb roba adequada, que no es pugui cremar, roba de cotó, calçons de màniga llarga, és a dir, totes les qüestions que impliquin protegir la pell en aquest espectacle. S'ha de tenir present també que els vidres, tant de les ulleres com també de les càmeres fotogràfiques, de vídeo, etc., també es podrien fer mal amb les espires. No es pot llançar aigua, evidentment. Està prohibit recollir o manipular també artefactes pirotècnics, està prohibit fumar o encendre foc a prop dels contenidors del material pirotècnic.
El públic, per a presentar l'actuació, s'ha de situar a una distància prudencial de les colles. La distància mínima és de 2 metres al voltant de les vistes de foc i s'ha d'evitar que els infants i les persones amb mobilitat reduïda se situïn a les primeres files o a les zones de major activitat pirotècnia. El que sí se pot fer és ballar i interactuar amb els dimonis, però sempre amb la protecció garantida i amb una actitud festiva, que és el que intenta imprimir aquest correfoc, que és el punt final en aquestes festes de Sant Sebastià.